delictiva. Grècia es troba en estat d'emergència per un incendi totalment descontrolat. De moment, però, el turisme no es veu directament afectat. L'incendi devastador que ha arrasat 150.000 hectàrees al nord de la capital grega ha obligat a decenes de milers de persones a fugir de les seves cases. Avui tenim un testimoni de primera mà. Santiago Orejudo és mallorquí i viu allà de fa anys. Estos se desalojaron, pero es que ya lo teníamos el fuego encima, o sea, que no lo hubieran dicho desalojas, porque es que estás con el fuego encima. L'incendi es va iniciar divendres passat a Gramatiko, localitat ubicada a 60 km d'Atenes. Els forts vents varen fer avançar el foc cap a la capital. Actualment les flames continuen actives i sense control a 4 punts: Nea Mekri, Agio Stefano i Dionisos, zones residencials i suburbis a 15 km d'Atenes. També a Palini, situat a només 10 km de la capital. Tot i això, el foc no arribarà a Atenes i, tal com ha assenyalat el cònsol de Grècia a Palma, els turistes que vulguin anar a la capital grega ho poden fer amb normalitat, també ho ha confirmat Santiago Orejudo. Atenas pueden ir perfectamente, o sea, no, Atenas centro no les ha tocado, lo veías de fondo veías toda una masa de fuego por detrás. L'incendi que va ser provocat és el major desastre ecològic i mediambiental que